L'església de la Mare de Déu dels Àngels de la Ponciúncula ha estat l'escenari on s'ha celebrat l'acte d'homenatge al seu arquitecte, Josep Ferragut Pou, com a fill predilecte de Mallorca. Centenars de persones, entre famílies, amics i autoritats, han presenciat la cerimònia en què s'ha descobert també un quadre amb la imatge de l'homenatjat.